Ah, bueno, un día nos vemos, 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 assistència en aquesta roda de premsa de presentació de la festa. La gent de Castelló a que d'alguna manera, com és la Diputació Provincial de Castelló. La risca va ser ahir, no sé si encara, però van ser uns moments que les formes del que està així, acompanyat en un staff de la categoria d'est. La vida dins del programa Alumni Saugi, pues, crearen una festeta i esperem veure. No sols deixar-nos... S'han format i, per tant, han estudiat en aquest lloc. Retornant i s'ha format al principi, que sigui un dia tan inolvidable com va ser el del principi. Jo crec que és important la participació en aquest cas del Quart, no sols perquè serà... I permetint-nos també ser part d'aquesta colònia. Zacú, que d'alguna manera és la seu de... El despertador, no? Que va ficar en marxa una ciutat mirant cap al futur. Han sigut dos dècades i mitja en les que la universitat per a créixer ha estat permanentment mirant a Castelló. Heu sigut capaços de crear un model universitari que es mirara en l'espill d'una societat a la que volia servir, a la que volia ser útil. Bé, doncs avui Castelló ve a dir-vos, avui la província de Castelló ve a dir-vos que si en estos 25 anys vosaltres heu estat mirant a Castelló, avui Castelló mira en la universitat del seu futur. I que no podem tindre de cara a les pròximes dècades millor projecte per abanderar la prosperitat i el progrés d'esta terra que seguir confiant en la universitat i seguir caminant tots junts, institucions i universitats.